a una notícia sorprenent. Hi ha hagut una tempesta molt forta a Tarragona i ha caigut un edifici. Donem pas al nostre company Pol, que té les darreres notícies sobre el que ha succeït aquest matí a Tarragona. Bon dia! Ens trobem a la zona més afectada per les tempestes. Hem pogut parlar amb alguns dels veïns i ens han comentat que totes les botigues s'han tancat. Es recomana als veïns que no surtin de casa fins que pari. Pol Belaguer, Claudio de Bendit, Barcelona. Això és tot per avui. Us deixem amb el nostre company Iker, que ens explicarà la pressió meteorològica sobre el temps. Ens veiem demà a la mateixa hora. Bon dia. Avui els Pirineus i els Pirineus nevarà. A Girona plourà. A la Depressió Central farà molt bé. A Barcelona farà sol i a Tarragona hi haurà una tempesta molt forta. Aquesta ha estat la previsió meteorològica. Les desitjo que passin un bon dia. Fins demà.